Comença la pitjor temporada per a les persones al·lèrgiques a les picades d'abelles i de vespes. A l'Hospital La Fe de València alerten ara que es produeixen més picades, que en alguns casos poden resultar mortals, però que hi ha un tractament efectiu. Juan és biòleg i treballa amb aquestes abelles. Al llarg de la seva vida ha rebut un fum de picades, prou per convertir-lo en al·lèrgic al seu verí. Jo treballo en abelles i a base de picar-me m'he fet sensible a elles. I tinc una xeringa d'adrenalina, però mai, gràcies a Déu, la tinc que gastar i sí que porto unes pastilles de cortisona per si fora necessari. També Fina i Andrés van descobrir com de perillós pot ser el verí d'estos insectes. Una avispa me picó en la mano y se me puso como el guante de un boxeador. Y desde el peu hasta la ingle se me va a fer tota inflar, tota roja, en picor. Poden arribar a sofrir una anafilaxia i un xoc anafilàctic i produir la mort. Els tres són pacients del Servici d'Al·lèrgies de l'Hospital La Fe i periòdicament venen perquè els posen esta punxada que els prepara davant les picades. La vacuna està formada de verí d'abella o de verí d'avespa. El cos va creant com una espècie de tolerància i a poc es va perdent la sensibilització al verí. El servici ha atès més de 150 al·lèrgies d'aquest tipus els últims anys. Ara, amb el bon oratge, s'incrementen els casos. Per això, des de l'hospital s'alerta i es recorda que hi ha vacuna. També disposen d'esta pàgina web per a poder consultar dubtes i amb informació del que s'ha de fer si pateixen una picada d'estos insectes amb una reacció greu.